club es va fundar el 1923 per gent del poble. Vull dir, no exactament, no em facis dir aquí, però tot era del poble. La filosofia que tenim és doncs, que intentar recuperar tots els juvenils i tots els que pugin de l'escola Ramon Sicart i continuar tota la màxima gent del poble i disfrutar del futbol tot el que puguem amb els mitjans que tenim. Futbol base tenen tots els equips, des de mainada fins a juvenils, excepte el cadet, que aquest any no s'ha pogut formar per diferents problemes de falta de gent d'un poble petit. Nosaltres, el principal paper que juguem nosaltres és el sortiment de nois cap al primer equip, que per això s'ha fundat, per això estem més que res amb el club, perquè tots a la canalla puguin pujar i disfrutar del club de futbol Llorenç. El repte de futur del club de futbol Llorenç és com a mínim continuar com ara, que no és poc. I si es pogués i hi hagués alguna miqueta de sort, poder tindre un camp de gespa com bo i tothom, que ja es toca, i continuar així. No tenim gaires més aspiracions tal com estan les coses. Un, dos, tres, ¡vamos a ganar! partido ha sido un partido muy disputado, el Llorenç, pues la verdad que ha estado muy junto,
Es un equipo que mantiene la intensidad durante todo el partido. La verdad que en la primera parte nosotros no hemos encontrado nuestro juego, somos un equipo acostumbrado a tener la posesión del balón, pero nos ha costado muchísimo, también por el terreno de juego y por el equipo rival. Sobre el partido tengo que decir que sabíamos de la dificultad que teníamos enfrentarnos al Segur, un equipo que lleva trabajado por el mismo entrenador durante los últimos 3 años, que saben y quieren jugar la pelota. Y teníamos que poner mucha intensidad, la hemos puesto y yo creo que el resultado es justo, incluso hasta corto.